Ei, molt bones a tots. Aquí has trucat en un vídeo de Feliç Sant Jordi. Merda, se m'ha apagat el mòbil. Jugaré un joc que l'acabo de veure ara mateix a la de la zona.cat, una notícia de la zona, que donava, bueno, deien aquesta explicació. El joc es diu Sant Jordi Telegend 2014, això sí. M'ha costat una miqueta trobar-lo. Per què no vas ara? En sèrio? No s'hi val. Ara sí. Bueno, pues, com veieu és un Flappy Bird normal i corrent i acabo de perdre. El meu rècord és 2 i porto un ratet jugant. O sigui que imagineu-vos. Aviam. Conye! Vale, mira, volia fer una especial de Sant Jordi i resulta que l'acabaré pifiant. Mira, un, dos, tres, quatre. Mira, quatre, he fet el rècord, mira, no està malament. Bueno, si us el voleu descarregar, suposo que no estarà per sempre ja a l'Apple Store. Ja us deixaré, jope, ja us deixaré un link a de la notícia de la zona.cat a la descripció del vídeo perquè pugueu veure tota la notícia sencera. I bueno, moltes gràcies a la zona.cat per ficar aquesta notícia. No està prou bé el joc, però està millor el Flappy Bird normal. Però aquest és el Sant Jordi. Bueno, oh, acabaré, mira, objectiu arribar a 10. Vinga, va. Sí. No. Hòsties. Bueno, aquí el meu vídeo, suposo que ficaré algo més per complementar, algo més relacionat amb Sant Jordi. I bueno, i res més. Conyes. I bueno, pues vale, mira, un. Ese salto per sobre? Oh, és Game Over, quina merda. Bueno, pues això. Feliç Sant Jordi a tothom. Una rosa per les noies i un llibre pels col·legues. I fins, bueno, no, fins la continuació del vídeo. Així que adeu. Bueno, doncs bueno, la continuació del vídeo de Sant Jordi. Com veieu, un altre joc de Sant Jordi. I, aviam. Com era? Ah, sí, per aquí. Bueno, ja veieu que... Bueno. Està bé el joc, i tot ve a morir. Aviam, aquest joc, doncs mira, que existeix amb... Bueno, ja veieu, plataformes, doncs aquí, el llibre... nivell 3, nivell... Bueno, no sé per què el nivell 3 m'he passat. Bueno, ja estic al nivell 2. El problema és que estiguis aquí on estiguis, si mors, tornes al principi. Sí senyor, al nivell 1. Hòstia. Tota la puntuació i... Després hi ha un altre, aviam si ho tinc ben ficat. No, no ho tinc malament, ho tinc malament. Anem a provar, aviam, això així, això així, i... Hòstia, hauré de moure això, surt tallat. Aviam un moment, no, és igual. Bueno, ho hauré de mirar així, quin fail, no? Aviam, que es vegi bé, crec que aquí ja es veu. Bueno, és una merda, el joc és una merda, li has de fotre clics al drac, perquè si no li foto un clic, mireu què passa. Pumba!
se va quedar la princesa i llavors jo li foto xa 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 xa. O sigui, és un joc merda, perquè mira que he buscat jocs, he trobat una pàgina on hi havia diversos jocs de Sant Jordi, bueno, em deixaré guanyar. Hi havia jocs de Sant Jordi, però tots estaven amb Link, bueno, Links Caiguts és que no hi havia... No hi havia adreça, no hi ha... Has perdut, és amb el drac, bueno, que bonic. Ai, pots imprimir tot, que guai. Bueno, pues ala, ara que cal una miqueta. Fins aquí a l'especial d'avui de Sant Jordi. Fotent-li hòsties al drac. I ala, regaleu una rosa a les vostres amigues o un llibre als vostres col·legues. Adéu!